Xavier Millet, que estava aquí al meu costat, que és membre de la sectorial de l'ANC Arquitectura, Edificació i Territori per la Independència. I és el vicepresident de l'Associació per al Desenvolupament de la Casa Bioclimàtica. És un empresari que es dedica a aquest sector i és arquitecte del sector, és la seva ocupació habitual. I després està a punt d'arribar, però encara no pot ser aquí perquè ve de donar classes de la Universitat Rovira i Virgili. Tindrem el Sergi Saladier, que és professor de la URB, on imparteix docència de planejament territorial al grau de Geografia i Ordenació del Territori i de Paisatge al grau d'Arquitectura. És actiu en el camp de la recerca i en el professional com l'activisme social, especialment al voltant del paisatge, l'energia i els conflictes territorials de les comarques meridionals de Catalunya. Doncs després, quan acabin de parlar ells dos, podrem fer les preguntes que desitgeu i sense més passo la paraula amb el Xavier Millet. Gràcies. No el tocarem gaire, o sigui que ens quedem sense orelles. Bona tarda, doncs. Aviam, no us espanteu que hi hagi un PowerPoint, no tinc els que ja algú ha pogut veure, és molt dens i atabala molt, per tant no crec que el faci servir. Això no vol dir que si després doncs, hi ha alguna pregunta que faci referència doncs, a alguna de les dades que hi ha aquí dins, doncs potser ho puguem passar. Bé, quan estàs doncs, convidat a un acte com a, que es pot parlar genèricament d'habitatge i d'energia, sempre es fa dins d'un context i el context que tots estem veient és el país que volem. O sigui, què estem jugant, què volem, i avui teòricament doncs, intentarem doncs, introduir una miqueta què entenem per la meva part, doncs, la part d'habitatge, i en Sergi doncs, la part d'energia, no? Que van, en el fons tot va molt lligat, ja ho veureu. Primer faig una breu, com ella ja ha dit ella, doncs, pertany doncs, a una sectorial de l'ANC, sabeu que hi ha diverses sectorials que estem fent un treball jo quasi diria per, no sota terra, no, en el centre de la terra, perquè n'hi ha, ara que tenim eleccions al secretariat, ni el secretariat sap que existim, potser la dels juristes, perquè el Santiago Vidal ha fet doncs una proposta així més, potser la nostra, la més, l'única que ha sortit a la llum, la que ha sigut més rellevant ha sigut a l'inventari, que si entreu a la pàgina web, i veieu la sectorial d'arquitectura perquè no està penjat en la pàgina web de l'assemblea, o sigui, ANC no està, però en la sectorial d'arquitectura podreu trobar doncs, la nostra adreça electrònica, el blog es pot, perquè si us n'aneu a la pàgina web que parla de la sectorial, parla del que volen els del secretariat, que no té res a veure amb el que nosaltres fem tampoc, i en allà doncs, trobareu el mapa, si de cas després ho diré, el mapa de l'inventari i l'explicació de què és això de l'inventari. De fet, jo us faig un breu perquè no és el tema d'avui, què estem fent? Doncs, i per això dic que estem fent doncs, una catalogació de tot el patrimoni que té l'estat espanyol en territori català, perquè el dia que toqui doncs, no ens puguin vilipendiar. També és veritat que en aquests moments tot el que poden s'ho estan venent. Això també aprofito ja que estem aquí perquè la nostra intenció, si el procés s'acabés ràpid, doncs sofrirem poc, però si el procés, com molts ens temem, és llarg i encara n'hi ha per anys, doncs ho haurem de demanar a les territorials, sobretot els que estigueu en els sectors, doncs història, urbanisme, arquitectura, o els que tingueu doncs, allò, un amor pels vostres pobles, doncs que ens ajudeu a aixecar aquest inventari. Ja ho veureu com fa, és bastant divertit. També en aquest inventari hi ha tot el patrimoni que té a l'estat espanyol a l'exterior, o sigui, a tot el món, que evidentment també l'hem de tenir inventariat perquè en el cas que arribi aquell dia, el percentatge amb el qual contribuïm amb el deute que té l'estat espanyol amb Europa o amb altres estats o amb el repartiment, també serà el mateix percentatge que ens quedarem
O sigui, dit d'una altra manera, la baixada d'Austràlia per mi i tu et quedes, doncs, la del Marroc, o ja veurem què, no? Bueno, no, el Marroc no, que se la quedarà l'Àngel Colom. Perdona. Llavors, bueno, va. Fet aquest petit introducció d'aquesta que és la figura més rellevant de la sectorial. La sectorial no és d'arquitectura, és arquitectura, edificació i territori, perquè entenem que va tot molt lligat. Sí que hi ha una sectorial d'aparelladors. Nosaltres vam intentar que fos més transversal, o sigui que no només hi fóssim arquitectes en la sectorial, que hi hagi gent, diguem-li per dir-ho d'alguna manera, tots els actors d'aquests tres sectors, o els que estem implicats, vaja, els que érem responsables d'alicatar el país, vam alicatar, construir i destruir tot això, no? O sigui, teòricament també hi ha algun industrial, o sigui, en el sector. I l'exercici que hem fet durant aquests dos anys és veure, sobretot molt encaminat a dins de l'estructura de l'assemblea del país que volem, veure com anirien definint aquesta visualització, aquest treball previ per assessorar a qui calgui, quan calgui i com calgui, com hauria de ser això. Vam fer un argumentari que el que ens fa és definir més o menys quin és el nostre punt de vista. Penseu que, com tot l'assemblea és molt transversal, hi ha moltes maneres de pensar, i si d'aquest grup, doncs, en aquesta sectorial, doncs, som unes 70 persones, doncs es fa difícil, i no és fàcil, que ens posem d'acord. Però hi ha punts que tots estem d'acord, i llavors aquests som els que ja ens veiem, per dir-ho d'alguna manera, doncs, li donem forma d'argumentari i d'explicació, ja podem parlar-ne. En quant al d'habitatge, aquests dies hem fet diverses xerrades perquè, sobretot amb la ILP, o sigui, explico, els afectats per la hipoteca, el moviment social, les problemàtiques de la gent que està, els desnonaments constants, han accelerat molt, en aquests moments han accelerat molt la sol·licitud de participació i de xerrar sobre aquesta problemàtica. I la ILP, o sigui, una llei popular que es vol tirar endavant, que s'està intentant tirar endavant, hi ha hagut les recollides de firmes, no sé si aquí a Valls o a la comarca hi heu fet, ens ha costat. En quant a l'assemblea, no sé si aquí tots som de l'assemblea, hi ha gent simpatitzant, gent que arriba, gent d'algun moviment. En quant a l'assemblea, sí que és veritat que ens ha anat molt bé, perquè sempre se'ns havia tildat a tots els independentistes de que no tenim cap llenguatge social. Això va per, sobretot per totes aquestes noves formacions que han pujat com l'espuma, no? O estan intentant pujar. I això és mentida, perquè precisament tots ho sabem, que estem molt preocupats i hem arribat a un procés que l'única sortida que veiem clara és muntar un estat nou, fer un país nou. La independència és precisament perquè tots estem ofegats en tots els mil i un aspectes socials, no només habitatge, sinó sanitat, etc., treball, amb tots. Quan intentem explicar, doncs, una miqueta en com està ara l'escenari de l'habitatge i quines oportunitats tenim, faig aquesta referència en l'argumentari genèric que tenim des del punt de vista dels de la sectorial d'arquitectura, edificació i territori. Jo ho resumeixo en una paraula. En el fons, la majoria som arquitectes. Els arquitectes, vull dir, suposo que som arquitectes perquè no podíem ser déu, perquè la plaça estava ocupada, per que es veu, hi ha molts déus ara en el món, però vaja, deixem-ho, no? I ens agrada, doncs, muntar-ho i explicar la pel·lícula i dirigir-la i funcionar. I jo a vegades dic, si jo no estigués picat pel virus, no sé si és virus o el mal, del sentiment català, si jo fos aliè a aquest sentiment i residís i visqués aquí a Catalunya, com molta gent que no té aquest sentiment perquè el té d'una altra, doncs d'una altra comunitat o d'un altre origen o d'un altre país, sigui França, sigui Holanda, sigui el que sigui, jo no em perdria l'oportunitat de construir un estat nou. O sigui, en el cas que jo no fos, per dir-ho d'una manera, català i visqués aquí, jo no em perdria aquesta oportunitat d'or. Quan tu veus el món, el desgarballat que està, el malament que està, aquesta oportunitat és cabdal.
I a mi em costa que això, que és tan fàcil de dir, no ho sabem transmetre en aquests indecisos o en aquests que no compten amb nosaltres en tot aquest procés. Perquè convèncer-nos els que ja estem convençuts no ens cal. Aquests dies tots estem allò, ai, mira, baixen les estadístiques una miqueta, sembla que està baixant, que ara som una mica menys. No ens desanimem, tranquils, perquè ja passa a Espanya i ja ens ajuda. Ja funcionarà. No ens desanimem, però anem de ser més. I per ser més, i sempre ho dic, doncs, hauríem de tocar públics que són molt difícils. Ho comentàvem ara abans d'entrar, hi ha gent que inclús aquí a Vall segur viuen en barris que veuen altres canals de televisió, altres mitjans de comunicació, llegeixen, es reuneixen i quasi ni se n'han enterat del que està passant. Nosaltres ens pensem que perquè veiem tot el dia xufats TV3 o la Mònica de Ribes o RAC1 ens n'entenem, i no és així, i no és així. Llavors, explicar-los això se'ls ha d'explicar amb una altra clau, l'oportunitat social, l'oportunitat de canvi. Quan anem al tema habitatge, dius, i en habitatge què? Què està passant? Per no anar molt ràpid, jo he començat dient, hi ha problemàtiques, o sigui, els afectats per la hipoteca, els desnonaments. En aquests moments, a Barcelona, ciutat, no a l'àrea metropolitana, fa 3 setmanes, les dades, hi ha un promig de 42 desnonaments diaris. És una animalada, eh? Evidentment, és molt alt perquè els desnonaments ara també s'hi compten els de lloguer. En aquests moments, no tan solament. No, amb això no vol dir que jo em posicioni i digui el que vulgui. No, ja parlarem de les problemàtiques dels afectats per la hipoteca. El primer que hem d'entendre amb aquestes problemàtiques que jo estava dient, el primer que hem d'entendre és què és l'habitatge. I aquí és un dels punts de programa o d'argumentari que els de la sectorial hi hem estat tots d'acord. És un dret i una primera necessitat. És una obvietat el que estic dient, però cal recordar-ho. I els estats actuals no ho reconeixen, aquest dret. No es reconeix, ho diu la Constitució. Em sembla, no ho sé, sí. Allò de la vivienda digna. Ho diu qualsevol pamflet o de tila de qualsevol associació o grup, el dret a un habitatge digne. Una vegada dit, ja ens n'oblidem. Jo en aquests drets, i perdoneu que em surti d'habitatge i me'n torni a anar d'un costat a l'altre, el dret al treball. Jo que soc sempre la Matilda de més radical i que estic anys lluny del que podia ser inclús el nou estat en les seves posicions, però amb resignació, jo penso que un estat que té una població activa i no pot garantir que tota la població pugui treballar, en aquell mateix moment ha de dimitir el grup de govern. La balança de treball del treballador ha d'estar constantment equilibrada. L'habitatge passa exactament el mateix. Ningú pot estar sense sostre. Emmanega-t'ho polític, emmanega-t'ho com puguis i com vulguis, però són drets, el treball i l'habitatge, inherents a la condició humana. I aquests drets, en el cas que s'incompleixin, l'estructura social que ens hem organitzativa per governar és la responsable, si no ho pot garantir, i ha de plegar. Encara que estiguéssim en un bucle i un procés constant d'eleccions del sistema que sigui per anar elegint gent fins que trobéssim alguns capaços de conduir un port. I quin habitatge? I com és aquest habitatge? O sigui, aquests drets fonamentals, aquesta cova. Això què vull dir? Ja sé que hi topem amb moltes coses. Hi ha una qüestió que és la propietat privada. Hi ha una qüestió del patrimoni patrimonial, la transacció hereditària, el treball de les famílies, la inèrcia. Ja ho entenc, ja ho entenc. I amb això també hem de ser calms, perquè a l'hora que, malgrat siguem un territori d'acollida, malgrat avui en dia, doncs, amb el que està passant, doncs, sobretot a Itàlia i també a baix de la península ibèrica a Espanya, doncs de la immigració, quan s'acull algú i se li dona una nacionalitat, adquireix aquests drets, eh? Tinguem-ho molt present, i per tant vol dir que el territori, el dret a la cova, doncs hi és. Això no vol dir que sigui gratis. I ara aquí potser me'n vaig molt d'un costat a l'altre, però obro una altra de les problemàtiques. Afectats per la hipoteca.
què demanen? No sé, potser aquí algú de la sala, potser no ha vingut ningú, ja xisclarà quan jo digui coses, no? Sempre demanen ajudes. Aviam. Cada vegada que demanen ajudes passa el mateix efecte. Si en algun municipi, en algun organisme se'ls dona, hi ha gent que diu, escolta, jo m'estic matant, sóc autònom, poso el pitjor cas perquè som els més desagraciats, els professionals liberals i els autònoms, de l'Estat, els que tenim feina, o els que busquem feina. Sóc autònom, pago tots els meus impostos i em queden 700 euros al mes, saps què? Ni treballo, ni faig res, també demano ajudes i casa gratis. O sigui, no entenem, o sigui, no enteneu que el que estem transmetent des de la sectorial en aquests moments amb aquest dret és que és un dret gratuït. No, no hi ha drets gratuïts. Els drets són drets que hem de gestionar com hi arribem. Quina és la posició, ja que he tocat aquest tema d'afectats per la hipoteca, de la sectorial d'arquitectura? Suport, i així ho vam transmetre al secretariat, i el secretariat l'ha transmès a totes les territorials, i tots hi estem treballant. Suport absolut, recollida de firmes, de signatura, de tot el que toqui, endavant. Però no és la solució. No és la solució. Això és tapar un forat i un nyap a una problemàtica generada amb una mala estructura dins de l'Estat espanyol, com tantes i tantes i tantes hi ha. Que donem la solució, però a canvi els hem de transmetre clarament quina és la nostra proposta. Vine amb nosaltres a construir un estat nou, vine amb nosaltres a construir un estat nou, que intentarem que aquests problemes no es tornin a reproduir. No em pregunteu com. Hi estem treballant-hi tots, i com més siguem hi haurem de treballar-hi. Però l'únic que podem intentar és, a canvi de que et doni suport en qui et trobis en aquesta situació, en els grups que estan treballant, veniu a muntar un estat nou. I això és el que jo us demano, que si en algun moment, durant aquests propers mesos, trobeu doncs alguna persona, o quan ja heu fet doncs, la recollida de signatures dels afectats per la hipoteca, doncs transmeteu aquest missatge. Això amb un nou estat no podem garantir que no passaria, però podem intentar-ho. Amb Espanya no ho podem intentar. Continuarà sent així. Mani qui mani. I m'importa un bledo que sigui Ciutadans o Podemos. M'importa un bledo, eh? Continuarà passant. Bé, és que ja que... Llavors, tornant al fil d'aquestes problemàtiques, per fer-nos una miqueta quin és l'escenari dels habitatges. Quan parlem d'habitatge, fixeu-vos que jo he barrejat habitatge, afectats per la hipoteca, dret a l'habitatge, dret a la cova, dret al treball, habitatges buits. Catalunya, com tot l'Estat espanyol, tenim unes xifres altíssimes d'habitatges buits. Mentrestant, estem tenint desnonaments, gent que no té on dormir. Aquí, no sé, m'ho comentat que Valls, el capellà té dos dormint a l'església o alguna cosa així. Hi ha aquestes problemàtiques reals, eh? I torno a repetir, eh? Veniu amb nosaltres a fer un estat nou que intentarem que això no passi. Garantir no ho podem garantir, però ho intentarem. I estic segur que ho aconseguirem. O sigui, tenim aquesta problemàtica, aquest escenari. Ja, i que ningú s'enfadi, som mediterranis, a tots ens agrada ser propietaris. Però hi ha gent que té acòpio ben mobilitzat d'habitatges. No es paguen impostos en funció de l'ús que li dones. Tot es paga el mateix impost. Això tampoc és just. No és el mateix parlar de primer habitatge a parlar de segona, tercera, quarta residència. I quan dic a partir de la segona encara pot ser doncs, per una projecció de vés a saber què, en quina funció de la manera d'anar a viure d'una família, però a partir de la segona, tercera i quarta, tot això ja és un desgarbell purament especulatiu o d'inversió. Penseu que a vegades ens costa molt de pensar que el que passa a Espanya passa a tot el món. No és veritat, eh? Si abans feia referència al dret al treball, ara que vaig estar aquest cap de setmana, a vegades ens passa un temps a Londres, a Londres, fins a 10.000 lliures, 10.000 pounds, o sigui, uns 16.000
euros a l'any, estàs exempt de tot tipus d'impost. Si un senyor és autònom i treballa fins que no guanya 16.000 euros l'any, no ha de pagar cap impost. Aquí un autònom comença primer pagant, després ja veuràs si guanyes alguna cosa. I quan guanyes et fotré més a més a l'IVA i a l'IRPF. Aviam, de què estem parlant? No tot és igual. Sí que és veritat que la problemàtica a Europa de l'habitatge és complexa. És complexa per tot arreu. Tant a Espanya com a França, a Anglaterra, tot arreu. Però bé, continuem amb aquestes petites referències que jo feia. Doncs, quan estem parlant d'aquest dret a l'habitatge i estem parlant d'aquest habitatge, com el veiem els de la sectorial? I això és el que transmetem, en aquesta oportunitat de fer un habitatge nou. Si jo lligava amb el món del treball, si jo lligava aquest habitatge a un dret, també el lligava a una altra manera de fer i de pensar l'habitatge. Aquí abans et obria un forat, per dir-ho d'una manera, tampoc m'hi allargaria, però que és el concepte, quan diem dret al, més que dret a l'habitatge, dret al territori. Però això, el fet de néixer, tu tens una part de territori que és teu, encara que la teva família no tingui herència. I això és molt difícil de transmetre. I això no ho tenim ben solucionat a cap lloc del món. Alguns, els que veuríem una altra manera d'organitzar el món partint del concepte de els humans som una plaga, en aquests moments estem consumint entre 5 i 6 planetes de recursos, anem malament, o sigui, anem cap a un camí més ecològic, una altra distribució, ens plantejaríem seriosament, doncs, allò que es diu el concepte de trepitjada ecològica. I aquest, sense allargar-me, és a dir, tota la terra fèrtil, sense comptar les altres espècies, que això és una barbaritat, o altres sers vius, cuidado que per mi és difícil, perquè per mi tant és ser viu un animal, per dir-ho d'una manera, un vegetal com un mineral, tinc una altra contesa, però sense comptar tots aquests altres, o sigui, només la raça humana, com si tot el món fos per nosaltres, menys preuant tot el que és aigua i tot, o una petita part, bla, bla, doncs què ens quedaria? I allò és el que podríem dir terra fèrtil, i ens la dividim amb el número d'habitants de tota la terra. I amb això més o menys tindríem el concepte de trepitjada ecològica. Teòricament, a un món ben organitzat, cada persona que neix tindria dret a aquesta part de terreny per gestionar la seva vida i la seva activitat. Actualment encara ara no, hi ha molts dies que no repasso en què quedem, però perquè ens entenguem, em sembla que és 1,4 hectàrees, em sembla recordant, que 1,6 va variant, a tot el món, eh? Això no vol dir que, per exemple, ja com anem d'anar a l'Àfrica, a Nigèria avui, doncs a Sud-àfrica, que són els que estan en el rànquing, saps, em cruspeixen quasi 13 en aquests moments, i als Estats Units 11 i altres. Mentre, evidentment, doncs, hi ha alguns territoris del sud de la Índia que estan amb res, amb un pam quadrat. O sigui, aquests desgavells són difícils d'entendre, i els nous estats haurien de començar a mirar això, com molts paràmetres. Els paràmetres de riquesa no poden ser el PIB, el producte interior brut. Vull dir, ja ens hauríem d'anar caminant. Per què he fet aquest? Per què he obert aquest forat d'intentar explicar el que és aquest petit concepte de trepitjada ecològica d'una manera molt planera i en el fons senzilla, eh? Per defensar que els estats han de garantir que el dret a l'habitatge li puguin tenir. Però ja no es pot fer de qualsevol manera. El que proposem és que, indiscutiblement, en comptes de dir paraules que no porten contingut, o portaven amb altres paradigmes del passat com un habitatge digne, donem-li contingut. I el contingut, evidentment, és un habitatge que ha de ser, doncs, ecològic, bioclimàtic. Tota la nostra flota de nous habitatges en el procés de fer un estat nou, hem de fer-ho. Això, si passéssim al PowerPoint, que no faré, ja he dit, perquè no ens allargaríem molt, i prefereixo més que ja anem directament, doncs, a l'altre convidat i acte directe, com aquell qui diu, doncs, les possibles preguntes que puguin haver-hi. Aquest, ens adonaríem en quina és la nostra qualitat i en els pros i contres d'estar amb l'estat espanyol si continuem, veuríem com ens fan la punyeta constantment.
Un exemple molt clar que tots haureu sentit sonar va vinculat a un altre dels grans conceptes quan parles d'habitatge, quan parles d'ecologia, quan parles d'organització, que és la pobresa energètica. Sí que és veritat que el Parlament català fa un temps va intentar, no cap meravella, va intentar fer una petita acció i des del govern central, com sempre, pataclam. O sigui, encara que vulguem, no podem fer res. Els conflictes que hi ha entre les diferents normatives espanyoles i catalanes no haurien d'existir quan estem fent habitatge. No vull entrar en detall, que si código tècnic o que si el decret d'habitabilitat, perquè tenim allò que podem assegurar, doncs podem explicar doncs exactament què passa aquí, aquella... Sense parlar, no estem parlant d'altres temes, però només estem parlant d'habitatge. Llavors, tots aquests conflictes no ens permeten veure-ho d'una altra manera. I això ha arribat a un punt d'obstrucció tan elevat que l'única solució torna a ser, ja no per la problemàtica social de com es veiem l'habitatge, com ens repartim el territori, com fem les lleis per accedir a això, com fem la normativa per fer aquests habitatges, com orientem que les normatives i les lleis vagin cap a un altre tipus d'organització més mediambiental. Tot això no es pot fer en un estat vella. Això només es pot fer, i això fixeu-vos-hi que en el fons no té res a veure amb el procés economicista dels diners que cada any, any darrere any, marxen de Catalunya i no tornen. No té res a veure amb res de tot això, no té res a veure amb el gran sentiment català. És que això ens passaria encara que estiguéssim mai més ben dit a Polònia. Vull dir, són estats vells que arrosseguen una inèrcia molt, molt vella i que no serveix per allà. L'oportunitat és fer un estat nou. En aquest aspecte. Per pràcticament quasi acabar amb el tema de l'habitatge i deixant així, faig una mica de resum. Dret a l'habitatge en aquests moments per tothom. Ja et dic, no em pregunteu com ho faríem, perquè això hi som molts més que els actors del sector de l'edificació i de la planificació territorial. I som tots pràcticament implicats. És una voluntat de... Nosaltres l'únic que hem detectat a la sectorial i hem dit, ei, el nou govern ha de garantir, ha de començar a assessorar, hem de treballar perquè això pugui fer-se així. Per què ho barrejava jo amb el tema del treball? Quan vaig, hi ha molta gent afectats per la hipoteca o la plaça de dones sense previn o qualsevol d'aquests, sempre els diem el mateix. No ajudes, les ajudes són només per aquell qui està amb aigua al coll en aquell moment per solucionar el problema. El que hem de buscar són solucions. En Espanya no n'hi ha d'aquestes solucions ja. Fem un estat nou que ens pugui permetre buscar aquestes noves solucions. En un futur, en un estat ben organitzat, com que tothom ha de tenir treball, tothom pot assumir tots aquests conceptes d'habitatge, no hi haurà pobresa energètica, perquè la peça clau és garantir la feina per tothom. I això sí, i evidentment, no us penseu, no estic en cap paradigma marxista ni comunista, ni, o sigui, no, i les coses s'han de guanyar, s'ha de treballar, però el treball s'ha de garantir. Recordeu que abans us deia que tot aquell estat que no pot garantir que tota la seva població activa treballi, ja no arriba l'endemà, en aquell mateix moment ha de dimitir. Fora, que vinguin uns altres. I no ho estic pensant en fer-ho tot públic, perquè precisament quan visualitzo, i aquí això sí que és una opinió personal, no de la sectorial, perquè tenim punts de vista diferents, jo ho privatitzaria tot, jo no hi hauria res públic en el meu estat, això és personal, això és Xavi Millet, o sigui, jo no hi hauria res públic, tot seria privat, o sigui, privat no, tots, cada persona, un estat, una empresa. I a partir d'aquí ens podríem entendre. Això són punts de vista diferents, però el que sí que està clar és que mentre estiguem en aquesta situació que hi ha empreses privades i empreses públiques, que hi ha qui ha de garantir que el sumatori de tots els llocs de treball, tant a la pública com a la privada, quadri amb la població activa, és el qui diu, jo em vull posar a governar. I això ho facilita tot, perquè si hi ha feina no hi ha excusa, llavors el que sigui dropo o que tingui un problema ja el tractarem d'una altra manera. I aquí llavors ja podem començar, si també tenim una bona política d'habitatge, de distribució del territori, doncs ja podrem començar a entrar en com és això. També penseu que
en les àrees de gran concentració urbana, punt, aquests drets són molt, molt diferents dels que els podem veure doncs, en petits pobles. També penseu que l'urbanisme, més que urbanisme, la planificació territorial, que això ja no és ni tan solament un problema de la nostra relació amb l'estat espanyol, sinó que és un problema doncs, etapa de la inèrcia i de la història, actualment jo a vegades sempre l'he definit com vivim un urbanisme escarxofat. O sigui, un urbanisme que pràcticament passa a molts llocs del món, sense planificació. Es diu planificació territorial, però no n'hi ha, no n'hi ha. És resposta a tots els interessos, menys els que hauria d'haver respost. Es construeix en terres fèrtils, s'intenta convertir i posar coses allà on no toquen, les infraestructures es passen però no han de passar, i això també torna a ser condició de la raça humana. O sigui, això és així. Llavors, clar, intentar posar totes aquestes coses que per costum i tendència hem anat fent malament, amb l'oportunitat de fer un estat nou, com a mínim ens ho podem tornar a replantejar, sempre i quan, penseu una cosa que, per exemple, en moltes sectorials el que estem intentant fer és, que és un treball de formiga, i allò ja deia sota terra, de l'ANC, perquè de moment és el lloc que no podem fer-ho amb altres organismes, el que estem intentant fer és veure quins models d'organització humana en el món funcionen per intentar, quan arribi un moment, doncs com a mínim tenir-ho sobre la taula en cada un dels àmbits, o sigui, què funciona i què no funciona, per no copiar. Tot i així ja serà molt difícil, o sigui, jo amb això acabo. Suposo que a la millor doncs, em quedaria doncs, amb dues paraules, o sigui, dret a un habitatge, no faré servir la paraula habitatge digne, garantit perquè tinc un dret al treball i d'una manera mediambientalment més correcta. O sigui, en principi, doncs, arquitectures doncs, i planificacions molt més vinculades al territori que ens permetin, doncs, per dir-ho d'alguna manera, ser autosuficients. Així de fàcil. Tant energèticament com inclús en un futur d'abastament, de gestió de treball i de menjar-nos els nostres residus. Això és possible. I llavors, amb això és el que hem de treballar tots nosaltres com per tenir doncs, aquesta visualització de com hauria de ser aquest nou habitatge dins del país que volem. Amb això acabo. Vinga. Bé, moltes gràcies, Xavier. Ens has posat un munt de feina, un munt de reflexions a fer, un munt de plantejaments, i ja està bé, perquè és una manera d'aixecar... No? Tenim feina. Sí, sí, que si no es parla obertament, doncs no ens hi posem. Doncs bé, ara...